Arnaiz patrocina el informativo de Telesafor. Gandia reclama al Ministeri poder aplicar bonificacions a comunitats energètiques. El servei de l'Urbanet i la Marina Gandiense ha començat ja a aplicar una sèrie de descomptes. La UPC incorpora com a novetats cursos de disseny creatiu o gestió telemàtica. L'Ajuntament de Gandia negocia ja canvis amb el Ministeri d'Hisenda perquè el pla d'ajust al que estan subjectes les arques públiques locals puga permetre la bonificació a comunitats energètiques que tinguin capacitat de generar una producció que es puga integrar en el circuit elèctric. L'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, té al cap exemples com la proposta que han desenvolupat els empresaris en el polígon Alcodar i que permetria que aquests excedents es puguen utilitzar per al subministrament d'habitatges de titularitat municipal i, a canvi, pagar una bonificació per a esta aportació elèctrica. Cooperatives i també, en la mesura de les nostres possibilitats, ajudar o contribuir a ajudar a la cooperativa exemplar, a la comunitat energètica local exemplar, que s'ha configurat entre els empresaris. En Alcodar tenim una de les comunitats energètiques pioneres en Espanya, amb una producció que pot tindre un excedent que pot anar revertit al sistema públic, per exemple a les vivendes de titularitat municipal, i jo crec que mereix la pena que el govern estudie dins de les limitacions del pla d'ajust algun tipus de possibilitat de poder contribuir a ajudar a comunitats com la comunitat energètica d'Alcodar que han fet els empresaris. Esta iniciativa s'emmarca en una política d'autosuficiència energètica que pretén impulsar el consistori gandià i que ha portat a l'actual govern local a sol·licitar que una part dels fons Next Generation que es destinen a Gandia es puguen dedicar a afavorir esta eficiència amb plaques solars en edificis públics com ara el Mercat del Prado, l'Urbalab, el Mercat Municipal o les oficines del consistori situades en la part posterior de l'Ajuntament. Anem a fer un esforç molt evident en les convocatòries que hi ha de Next Generation. Hem presentat la proposta de poder cobrir amb eficiència energètica els edificis municipals, alguns dels edificis municipals. Parlem del Mercat del Prado, de l'edifici de l'Urbalab, el Mercat d'Abastos i l'edifici del Mercat darrere de l'Ajuntament. En principi entraríem ahir, però hem de fer un enorme esforç per estendre-ho als centres educatius, i ahir la conselleria té un pla on hi ha un centre educatiu que ja entra en els criteris d'eficiència energètica, però hem de tendir a la pràctica autosostenibilitat dels edificis municipals. El servei de l'Urbanet i la Marina Gandiense han començat ja a aplicar una sèrie de descomptes com a part del paquet que ha posat en marxa el govern central referent a mesures socials i econòmiques per a pal·liar esta situació. En aquest sentit, des de l'1 de setembre, les tarifes en els bons multiviatge d'aquest transport públic s'han reduït un 30% respecte als preus que hi havia abans. Amb aquesta premissa, els bons de 10 viatges en la Marina Gandiense han passat d'un cost per a l'usuari de 12,5 € a només 8,75 €, o en el cas de l'Urbanet, dels 8,5 € s'han passat ara als 5,95 € pels abonaments a 10 viatges. No obstant això, les tarifes de descompte no s'apliquen als usuaris que posseixen la targeta daurada o d'estudiant, com tampoc als bitllets d'anada i tornada, que seguiran amb el preu estipulat per als desplaçaments. El descuento del 30% efectivo y directo es bastante considerable. Y a partir de ahí, el bono de l'Urbanet, que también estaba en 8,50 €, pasa a 5,95 €, a menos de 60 céntimos el viaje de l'Urbanet del hospital. ¿Vale? Después tenemos varios viajes, multiviajes, conforme ha dicho Nacho, que son de 20, 30, 40 y 60. Ahí el descuento todavía es mayor, ya que, por ejemplo, este verano se ha gastado mucho la gente que va a trabajar, restaurantes, bares, hoteles, el de 80 viajes, la gente que viene a trabajar a Gandía, y ese estaba en 51 € 80 viajes y pasa a 35 €. L'empresa estima que seran uns 20,000 € els que haurà de rebre del govern central per aplicar aquests descomptes, que han estat sol·licitats per l'Ajuntament de Gandia, ja que així ho estableix el decret que va aprovar el govern central. Y estará vigente desde el 1 de septiembre hasta el 31 de diciembre en principio. Eso no quiere decir que el gobierno pueda alargar o prorrogar estas medidas, veremos, pero de momento sí que informa a la ciudadanía gandía que la empresa, la Marina Gandiense, está aplicando ya estos descuentos, que son muy interesantes para todos aquellos que de una manera habitual toman el servicio público de transporte.
Ròtova recuperarà el pati nord del seu Palau dels Comtes. Està previst que les obres comencen en este mes de setembre i convertiran aquest pati nord en un jardí obert a l'actual passeig 9 d'octubre. Una nova zona verda pública, gràcies a aquests treballs inclosos en el pla director per a la recuperació de tot l'històric edifici. L'adequació del jardí materialitza la possibilitat de posar en servei un espai públic obert amb la recuperació integral del pati nord del Palau dels Comtes de Ròtova, que compta amb bones qualitats paisatgístiques i ambientals en un context urbà. Es tracta d'un espai que actualment està molt degradat i amb un gran potencial. Està previst col·locar una tanca més d'acord amb la naturalesa de l'espai públic i patrimonial del jardí, visualment permeable, que genere suficient transparència entre l'interior i l'exterior. El conjunt del palau es completa amb un gran hort, a les esquenes del qual queden les restes dels murs que tancaven el recinte, ara ocupat per l'actual passeig del 9 d'octubre. El pressupost d'esta actuació ascendeix a 50.000 euros, amb una subvenció de 32.500 des dels fons per al desenvolupament rural de la Generalitat Valenciana. Premi al balcó, finestra, façana o portal de vivenda millor decorat. Beniatjo convoca la tercera edició del seu original concurs que va sorgir en plena pandèmia per aportar un al·licient als seus veïns i veïnes davant la impossibilitat de poder celebrar les festes patronals. Es tracta de vestir de gala el balcó, la finestra, la façana o bé el portal, una convocatòria que va organitzar l'Ajuntament amb la col·laboració de la Cofraria Perpetu Socors, els festers de Beniatjo i l'Associació de Dones del Municipi. Per a participar cal inscriure's prèviament fins al dia 13 en el correu electrònic balconsbeniarjo@gmail.com i el jurat visitarà els espais participants el dia 15. Hi haurà diversos premis, el primer amb una dotació de 150 euros, un segon de 75, un tercer de 60 i un quart premi de 50 euros. També hi haurà un premi per al millor balcó decorat amb material reciclat, premi a la sostenibilitat valorat en 50 euros. Dilluns que ve, 12 de setembre, s'obre la inscripció per al primer quadrimestre dels cursos de la Universitat Popular de Gandia. Com a novetat, enguany destaca un curs de disseny creatiu, molt demandat entre els joves, i un altre de gestió telemàtica, enfocat al fet que persones que no estan habituades a l'ús de les noves tecnologies aprenguin a realitzar gestions administratives telemàtiques o videoconferències. A més, es recupera el curs de baix de saló, que ha estat suspès diversos anys a motiu de la pandèmia. Pel que respecta a les excursions al patrimoni cultural, enguany algunes seran fins a la ciutat de València, a motiu aquest any de la seva capitalitat del disseny. Que és tractament d'imatges impreses, perquè hem detectat en la gent jove que hi ha, si més no, una curiositat per reprendre la fotografia analògica. I hem pensat que el primer pas seria este curs, que el que tracta és de que coneguem ferramentes pues, com el collage, la transferència o inclús la pintura sobre imatges impreses, no? L'edil responsable de Cultura, Nahuel González, ha destacat la línia continuista de l'oferta de la Universitat Popular de Gandia amb cursos ja molt instaurats com els de ceràmica o dibuix a causa de l'èxit de matrícula, ja que normalment les sol·licituds superen el nombre de places disponibles. A més, posava l'accent l'edil en la funció de cohesió social que es creen en aquests cursos i tallers. Degut a l'èxit que tenen els cursos que estan donant-se, cursos molt clàssics com el de ceràmica, com el d'informàtica, el de valencià, el de dibuix, que són ja elements de cohesió social també per part de la ciutadania. Jo crec que la Universitat Popular, tots tenim amics que han passat per allí, tots sabem que a banda de la formació que donen, no, en molt de carinyo els professors i els mestres que estan allí, també hi ha un component social que acaba formant autèntiques famílies per a la història de Gandia. El període d'inscripció serà del 12 al 22 de setembre i es pot realitzar de manera presencial en els locals de la Universitat Popular de Gandia en horari de 9 a 13:30 hores o telemàticament en la pàgina upc.gandia.org. Els cursos s'impartiran del 24 d'octubre al 10 de febrer. Thank you.
La nostra Copa continua endavant després de fer-se el sorteig de la segona eliminatòria d'esta segona edició de la Copa Mediterrània. Després de que la setmana passada els 12 equips de la comarca de la Safor de segona regional disputaren entre ells la primera eliminatòria, 6 d'ells han passat a esta segona fase i s'enfrontaran als 7 equips que entren en la nostra Copa de Primera Regional. Així pues, després del sorteig, els enfrontaments que han restat per a disputar-se este cap de setmana entre dissabte i diumenge 10 i 11 de setembre són els següents. L'Atlètic La Vall jugarà front al Club de Futbol Simat, el Villalonga Club de Futbol rebrà al Racing Rafael Cofer, el Safor Club de Futbol jugarà front al Real de Gandia Club de Futbol, el Miramar jugarà en casa front al Bellreguard, el Deimús Club de Futbol rebrà a la Unió Esportiva Portuaris d'Isarp, ja el Benirredrà Club de Futbol jugarà contra la Unió Esportiva Benifairó i la Unió Esportiva Oliva rebrà al Pego Club de Futbol en esta segona eliminatòria de la nostra Copa, justament una setmana abans de que comencen ja les competicions lligueres tant de primera com de segona regional el cap de setmana del 17 i 18 de setembre. Hotter Knights ha patrocinado el informativo de Telesafor.